També, si la comunicació és bona, la persona se sent més bé, no té ansietat. Diuen que les paraules curen, i és veritat. Segons com ho diuen, t'ho diuen amb una amabilitat, que et quedes conforme. Dius, bueno, doncs si no estic ni tan malalta. Com aquesta frase de, són els anys, no? Els anys, sí. I això tampoc no és una resposta. Un té un problema i no se sent bé. La família, d'alguna manera, decideix quina és la informació que la persona que ells coneixen, perquè és la persona estimada, pot tolerar. El que sí és veritat és que en aquest procés mai es pot mentir. Ni per evitar-te que pateixis. No poden dir una mentireta, Les persones pensem que la ciència és solament la ciència del laboratori, que també és bàsica i és molt important, però que també es pot fer recerca directament en un entorn més social i més vinculat a les persones. I moltes coses de les que heu dit, si jo ara fos jove, no faria les coses que he fet, És que m'ha fet gaudir moltíssim. En el nou videopodcast de Sàvies de l'IRB Lleida conversem sobre la importància de la comunicació en el marc de la càtedra Common. Des de la residència Balàfia 1 de Lleida, el diàleg posa al centre la necessitat de la comunicació humana, empàtica i propera entre professionals de la salut, pacients i famílies. Una conversa que uneix experiència de vida i coneixement científic per reflexionar sobre com les paraules, l'escolta i l'acompanyament també formen part de la cura. Helena, amb els 93 anys que té, amb els 93 anys que tens, perquè ens has demanat que et diguem de tu, quantes vegades has anat al metge? Moltes. He tingut moltes coses. Malalties, trencades d'ossos, operacions... No t'ho podria dir perquè no ho sé. Jo el que voldria saber no és la quantitat, sinó la qualitat d'aquestes visites. No, a mi sempre m'han tractat bé, sempre m'he quedat molt bé, I mira que hem fet a vegades trencades d'ossos que han sigut difícils, que com m'han tret el guix o alguna cosa i he anat a recuperació, però sempre bé, i al final a la llarga camino i ho vaig bé. Sí. Avui volem parlar a Sàvies, volem parlar des de Balàfia 1, que estem a la ciutat de Lleida, amb un jardí preciós. Sí, és preciós. Que estem envoltats d'arbres i de rosers. I t'hi trobes bé. Aquí, jo quan surto respiro, dic, sembla que estigui al cel. Avui volem parlar de comunicació des d'un punt de vista molt humanitzada. I ho farem amb la doctora Judit Roca, des de l'IRB Lleida. Ella és antropòloga, infermera, pedagoga. Un conjunt molt important perquè avui ficarem sobre la taula. Helena, què et sembla? Bé. Judit, benvinguda. Moltíssimes gràcies. Quan avui ens fiquem damunt de la taula el tema a tractar, la comunicació mèdica, que moltes vegades queda una mica com apartada, o fins i tot que un bon diagnòstic no va acompanyat d'una bona comunicació. Doncs a la nostra càtedra el que treballem és comunicar com a font d'humanitzar, la comunicació com un element més del tractament cap al pacient, que en aquest cas és pacient oncològic, però que es pot extrapolar a qualsevol tipus de persona que té una situació de salut. I aquí amb la Helena ens ha explicat que ha anat diverses vegades al metge, a la infermera, que l'han tractat molt bé. I tant. I quan aquestes persones han estat amb vostè en contacte, per què diu que l'han tractat molt bé? No sé, perquè m'han parlat en carinyo, no m'han parlat bruscos. Miri, això no és res, torni d'aquí 4 dies o torni d'aquí... No, t'escolten, t'atenen i no sé, a mi m'agrada com han tractat. Sap, Helena, que en realitat amb la seva experiència ens està explicant les bases d'una bona comunicació? Perquè una cosa és informar i una altra cosa és comunicar.
Quan nosaltres comuniquem, això que diu aquesta persona que és agradable, aquesta persona que l'escolta, nosaltres li diem això escolta activa. I això és una part del tractament, d'aquesta relació terapèutica. I nosaltres el que fem és investigar perquè realment els professionals, en aquesta relació amb els pacients, que li diem pacients o li podríem dir persones, i les seves famílies, tinguin aquesta experiència el màxim d'agradable possible, com vostè ha dit, i el màxim de terapèutica possible. Perquè, clar, una persona que rep una bona comunicació, s'adhereix més bé al tractament. Vostè m'ha dit abans, tu m'has dit, Helena, ui, perdó, que prens 7 pastilles, per tant, les prens a gust, perquè tens la confiança amb els professionals, per tant, hi ha adherència al tractament. També, si la comunicació és bona, la persona se sent més bé, no té ansietat, no li comporta cap mena de situació desagradable, i després es crea aquesta relació de confiança, que si té confiança amb el seu metge, la seva infermera, podrà comentar-li les coses de manera, podem dir, vostè ha dit, més agradable. Normalment, sí. No? Sí, que és veritat, sí. Jo no sé, jo fins quan estava a casa, perquè va arribar temps que he estat molt fumuda, que estava amb l'oxígeno a casa, en el pis de la meva filla, estava, i havien de venir els metges a casa i tot, i tots els que venien a mi m'atenien molt bé, i em parlaven amb molt carinyo, m'escoltaven. Almenys em feien cas del que els deia. Sí. Això ha canviat una mica també, Judit, en el temps? Jo crec que sí. Cada vegada hem sigut més conscients de l'impacte que tenen les paraules i de l'impacte que té la comunicació. Diuen que les paraules curen, i és veritat. A una persona li pot fer més mal el com ha rebut el missatge que el contingut del missatge. Està d'acord, Helena? Sí, que és veritat, sí. Segons com m'ho diuen, t'ho diuen amb una amabilitat, que et quedes conforme. Dius, bueno, si no estic ni tan malalta. Sí, me trobo, sí. Ara si tu dius, no, és que vostè ha de prendre paciència perquè és molt gran i això ja no té cura. Llavors et deixen tombada com una mala cosa. Com aquesta frase de, són els anys, no? Els anys, sí. I això tampoc no és una resposta. Quan un té un problema i no se sent bé. Sí, és un problema, sí, esclar, però no sabria què contestar-te més amb això. Judit, el fet que vosaltres estigueu endavant un projecte d'aquestes característiques, una càtedra on la comunicació oncològica voleu que sigui molt més humanitzada, està centrada la vostra càtedra amb una beca que vau aconseguir gràcies a l'Associació Espanyola contra el Càncer, però que serà un benefici per a tota la comunitat mèdica i sanitària. Sí, realment hem de donar gràcies a l'Associació Espanyola contra el Càncer, a la Fundació, perquè d'alguna manera amb aquests projectes el que fa és combinar el que seria el món assistencial amb la universitat i, el més important, les persones, els que reben realment els beneficis d'aquesta càtedra, perquè, clar, aquesta càtedra, si no tingués una transferència cap a les persones, no tindria cap mena de valor. Realment, el valor és aquest benefici cap a la societat. I ella ha dit una paraula que m'ha agradat, Helena, i m'ha fet pensar, no? De vegades diem a les persones, tingueu paciència. La paciència és un valor, però no és... Però no ajuda, No ajuda. No ajuda, al contrari, te posa de mal humor i a vegades. Correcte. Per això ara, moltes vegades, el que fem és evitar la paraula pacient, perquè ve de paciència, i ens centrem més cap a la persona que té la malaltia, perquè, bé, és veritat, hem de tindre paciència, és un valor, però no és la fonamentació. I després, Helena, ens ha parlat abans del seu marit, no? Sí. Que ens ho podria tornar a explicar una miqueta? Ves, jo, quan el meu marit va agafar el càncer, el meu marit era un home que era molt valent, no tenia mal... No és que no tenia... Un vici tenia, molt gran, que li agradava fumar. Ah. Ostres,
Una vegada, que acabats de casar, que no feia gaire que estàvem casats, fins al llit fumava. I un dia jo li vaig dir, Jaume, no fumis, que un dia cremaràs el llit i tot. I no em va fer cas, i jo em vaig tombar, i ai, sembla que sento pudor de fumar, Em desperto amb el cigarro, que li havia caigut a baix de l'alfombra, i se li havia, per encendre'l, el vaig renyar, ja no va fumar mai més a l'habitació, mai més. Almenys ho vas aconseguir. Sí, perquè era molt fumador. I això és el que li va fer agafar el càncer. El Jaume va morir amb 75 anys. Amb 75 anys. Ens pots explicar com va anar tot? Ell estava bo, perquè vivíem a la torre, que vivíem en una torre, no vivíem en cap pis, teníem terres, i ell era paleta, ho va fer-ho ell, i ho sabia fer-ho tot, teníem arbres, tot. I ell portava una vida molt sana, tret d'això del fumar, no era molt menjador, li costava molt menjar. S'estimava més fumar-se un cigarro que menjar-se un plat de menjar. Però dintre de tot, jo deia, mare meva, amb el que ell fa i que està tan bé. I jo, així, sempre fotuda, i em deia, que no ho saps, que tot el que viu, els que esteu més queixant-se sempre sou els que viviu més. I sí, bé. I de cop i volta, doncs va començar a trobar malament. I que li feia mal l'esquena, que li feia mal, coses d'ell. I la meva filla el va portar a urgències. Van anar a urgències, jo no hi vaig anar, hi va anar amb la meva filla. I pare i filla eren, una cosa fabulosa. Tots dos s'estimaven. Jo sempre li deia, jo no tinc gelos, no, però ja sé que tu estimes més el papa que la mama. Li deien a la meva filla, perquè era un idil que tenien tots dos. Doncs el va portar a urgències, van anar a urgències, li van fer una entrevista, van tornar cap a casa i van dir que no tenia res. Això t'ho va dir la teva filla? La meva filla, això m'ho va dir la meva filla. Li van receptar no sé què, jo no me'n recordo perquè això fa tants anys, i no. Però ell, mal que mal, no es tornava a trobar bé. I ella diu, no, el papa no està bé. I home, torno a una urgència i aquesta vegada hauran de passar pel tubo. I se'l va tornar a portar a urgències, a mi no em volien enlloc. Anaven ells dos. Van portar a urgències, llavors ja, allà a urgències, ja el van, com que era per segona vegada, ja el van visitar bé, el van obrir tot, i en allà ja li van detectar que tenia ja un càncer, però que ja li havia corregut molt pel cos. Això li van dir a la meva filla. Quan van tornar, dic, què? Res, mama, tranquil·la, la meva filla no m'ho va voler dir. No m'ho va voler dir perquè no patir. Però jo ja veia que la meva filla tenia molt cuidado amb el meu home. Judit, això és molt important el que ens està dient, perquè hi ha vegades que el propi pacient no vol saber què és el que li està passant. I ja fa una petició a la família, però quan hi ha algun familiar que el que vol és evitar el patiment a les persones de la vora, té un nom, no? La conspiració del silenci. Correcte. Moltes vegades, quan hi ha un procés de malaltia, i aquest procés de malaltia és un procés, podem dir, molt important, es produeix aquestes situacions que la família d'alguna manera decideix quina és la informació que la persona que ells coneixen, perquè és la persona estimada, pot tolerar. I moltes vegades la família gradua aquesta informació perquè realment no pateixi. Però també és veritat que en aquest procés s'ha de ser molt conscient per conèixer quina és la voluntat de la persona afectada. Helena, la seva filla, la va voler protegir. Vull dir, I jo estic contenta. I està contenta perquè la seva filla la coneixia molt bé. Perquè jo soc molt patidora, però és horrorós el que pateixo per tot. La seva filla la I coneixia molt bé. va voler evitar que jo patís tant. Correcte, la seva filla la coneixia molt bé i li va voler dosificar la informació perquè vostè tingués aquest període i el pogués viure al màxim de bé possible. I per tant ja ens ha parlat d'aquesta bona relació pare-filla amb vostè i d'alguna manera gradues la informació perquè realment pugui després ser acceptada. El que sí és veritat és que en aquest procés mai es pot mentir.
no es pot mentir perquè realment després aquesta... Ni per evitar-te que pateixis? No poden dir Bueno. una mentireta, eh? Bé, el mentir, una cosa és mentir i una altra cosa és dosificar. Segurament No, vostè, no, gaire. Helena, ja li he tornat a dir vostè, no li hauria de dir, però és una mania que un Bueno, té. és igual, però és igual, a mi m'és igual. Sí, Helena, Digue'm com vulguis. ja tranquil. d'alguna manera intuïa el procés, però el que anàvem fent és a poc dosificar-li. Primer no passa res, després ja veu que ha d'anar més al metge i d'alguna manera ja un acaba de configurar tota la situació, però l'acaba de configurant a poc. Però el dir mentides de vegades té un impacte en un futur, no? Perquè hi ha persones que diuen no m'havíeu d'haver dit una mentida. Podem dir... No li vaig dir mai, no li vaig reprotxar mai res a la meva filla perquè del que ho va fer de la manera més adaptada i que vostè volia. Per tant, la vivència que va tindre després també ha estat positiva. Però estarem d'acord que cada cas és un món. És diferent, cas... i cada persona pensa diferent. Correcte. Cada persona pensa diferent, però sí que és veritat que ha d'haver com unes directrius que s'han de seguir, no? Perquè després aquest procés, després de la mort, aquest procés de dol, també sigui un bon procés, perquè hi ha persones que viuen el procés de dol de manera molt traumàtica perquè el previ tampoc no s'ha treballat de manera correcta. Llavors s'han d'evitar aquestes coses. Sí, ho van patir molt, la mort del meu home la van patir molt, tant la meva filla com jo. Que interessant i que bé que ho ha explicat la Helena, sobretot des del punt de vista que t'ha preguntat ni una mentida en què sigui petiteta, des del punt de vista que moltes vegades ens aferrem a la vida, no? Ens aferrem de que no li està passant de veritat al nostre ésser estimat que està marxant. I ens enganyem al propi cervell, no? Bé, de vegades hi ha situacions que és veritat que has d'aprendre a gestionar-les i gestionar-les doncs amb empatia, tinguent en compte l'altre i tot això, i això és clau, val? Però les mentides com a mentida s'haurien, en la mesura del possible, evitar. Val? Ara he dit una paraula, empatia, la coneix aquesta paraula, empatia? Empatia. No sé, sembla que digui que siguis antipàtic. No? Doncs és tot el contrari. Als professionals de la salut els ensenyem a les facultats que han de treballar amb les persones amb empatia. Què vol dir empatia? Ara li explico. Empatia abans deien és posar-se al lloc dels altres, però això és gairebé impossible. Impossible. Ara empatia és he de saber els sentiments de l'altra persona, intentar entendre'ls, no jutjar-los i, d'alguna manera, evitar respostes que siguin immediates. Al revés de jo, que jo juzgo molt. Sí, Aquí me veu, sí. però jo la veig molt empàtica. Sí, bueno, ho soc una mica, sí, La meva filla m'ho diu que ho soc una mica. Sí? Sí. Doncs, en aquest procés de comunicar, l'empatia, el treballar l'empatia amb els professionals és molt important, perquè d'alguna manera el professional el que fa és entendre l'altra persona. I per què? Per exemple, quan donem una notícia, la persona rep la notícia amb ràbia. Això és, segons el que et diuen, te sents d'una manera o te sents d'una altra. Correcte. Sí. És normal que tinguem ràbia quan ens donen una notícia, Sí. però ajudar a que s'adapti en aquest procés és molt important. Costa, I que no es quedi amb la ràbia, perquè hi ha persones que se queden amb la ràbia. Sí, no, tens tota la raó. Llavors, nosaltres el que treballem és això, ajudar a que les persones treguin la ràbia fora. Treguin la ràbia, és normal que s'enfadin, però després que s'adaptin. Se calmen i llavors ja ho accepten. Això mateix. Ha dit la Helena una paraula clau, que és acceptar el que ens passa. Llavors, en aquest procés, sembla estrany, no? Però ha parlat de professionals amables. Això s'aprèn? Sí. S'aprèn? Sí. Perquè hi ha models per comunicar i que aquesta comunicació, fent servir les seves paraules, sigui agradable. Sí. Judit, parlem molt de la vessant facultatiu pacient, però què passa
amb el metge, amb el professional sanitari, quan ha de donar una mala notícia, i que això també s'ha d'aprendre, el fet de ser empàtic però no emportar-se-la a casa. Correcte. Aquest és un element molt important perquè hi ha persones molt sensibles que han de treballar doncs, al conviure amb el patiment, amb el dolor, i això s'ha de gestionar. Jo soc horrorosa, jo pateixo massa per les coses. Però el metge, la infermera que viu en contacte amb persones malaltes ha d'aprendre a gestionar-ho, perquè si no aprèn a gestionar-ho, tampoc no pot ajudar l'altre. Llavors, això són elements que també es treballen, no? Amb mesures de suport, amb formació, perquè realment, perquè jo la pugui ajudar, jo he d'estar bé, si no, no és possible. Llavors, aquesta vulnerabilitat que també pot tindre el professional, amb una bona comunicació, també es guanya, perquè si ens entenem, s'emporta un benefici, però jo també m'emporto un benefici, perquè me sento més satisfeta de la meva feina, sento que la meva feina té més valor i, per tant... Jo abans de venir aquí, a casa he estat bastant fotuda i he tingut bastantes malalties. La meva filla m'ha hagut de cuidar molt i han vingut molts metges. I em venia un i encara li ve a la meva filla que ara hi havia d'anar. Perquè allò era una bellíssima persona. No esperàvem el metge. Esperàvem una persona que parlava amablement amb ell, ens explicava les coses bé, ens deixava conformades de lo que ens deia, i encara el té la meva filla. No sé si és metge o infermer o no sé què és, però encara el té la meva filla, i jo sempre a casa venien a casa i n'estava d'aquell noi. I per què li agradava? No sé, perquè m'ho explicava d'una manera molt bé, no em feia patir, i em deia el que s'ha d'estar és tranquil·la, i no sé... Helena, i li feia participar de les decisions? Ell? Sí, és a dir, quan li explicava les coses de la situació, la seva opinió, com a persona afectada, comptava? La tenia en compte? Jo sí que ho tenia, dir, mira, això que m'ha dit, és veritat el que ha dit. Jo em sembla que té raó, perquè quan marxava jo em trobava més calmada. Doncs aquesta manera de relacionar-se té doncs, com uns punts claus, com seria escoltar, com seria en la presa de decisions d'un tractament que la persona afectada pugui també dir la seva, llavors te quedes conformat, no? per tot aquest procés. Jo aquest noi que venia no sé si era metge o infermer, És igual, perquè nosaltres quan parlem de professionals sanitaris parlem de metges, d'infermers, de fisioterapeutes... Encara amb la meva totes filla aquelles persones que tenen alguna cosa a veure amb el pacient, no? El pacient estaria al centre... Era molt amable, t'explicava les coses amb una amabilitat que no te posava nerviós, semblava que et calmava. Això potser és l'objectiu, no? Aconseguir que la persona es relaxi amb la presència d'un facultatiu. Correcte, aquest és un altre dels elements, que aquest ambient de confiança faci que la persona pugui ser realment ella. I després li volia explicar a l'Helena que nosaltres a la facultat treballem amb una cosa que se'n diu simulació. Ensenyem, ara li explicaré, a veure què li sembla, ensenyem als estudiants a través de simular una situació com si fossin a l'hospital o a la consulta. Ho fem amb actors i els estudiants el que fan és treballar amb aquests actors. Com fan amb les pel·lícules. Com fan amb les pel·lícules. Llavors, a simular una mort, o simular una malaltia, o simular que t'has trencat alguna cosa. Correcte. Llavors, en aquest procés de simular, l'estudiant s'enfronta amb una realitat que després trobarà a l'hospital i això l'ajuda. L'ajuda a veure com la gestiona, com la podria millorar, i allò que aprèn amb aquesta situació és molt fàcil que després ho pugui passar cap a l'hospital. I això diu que es treballa seguretat del pacient, perquè si una persona amb aquesta simulació té un error,
després segurament no el repetirà. Què li sembla? Bé. Helena, per fer... Algunes coses me'n costen una mica d'entendre, però bueno, me les vaig ficant dintre. És una altra manera d'aprendre, no? I és una manera d'aprendre que dona molts bons resultats. Jo ara li diria, Helena, ens faria d'actora? Ai, no! No! Amb una simulació, Helena, Amb una simulació? No. No li agradaria? No. No. Bueno. Mira que seria perfecte, eh? Jo crec que sí. Ai, no, Déu meu, no. Doncs el que sí que farem és explicar una mica què és el que feu des de la càtedra. Judit, explica'ns, centra'ns, perquè a l'IRB esteu molt vinculats amb la càtedra. Quina és la manera de treballar que feu en el dia a dia? Doncs a la càtedra el que fem és treballar amb el que serien els professionals, els metges, les infermeres, i treballem amb ells per crear aquests casos, no? Que després nosaltres hem gravat. Alguns casos els hem gravat amb errors, els altres casos els hem gravat bé, i a partir de la seva visualització el que fem és reflexionar de com ho hem fet i com ho podríem fer millor. Millor, sí. Això mateix. Sí. Això, ho fem d'aquesta manera. Llavors això ajuda a prendre consciència d'elements que de vegades no donem importància, com per exemple a l'entorn. Estem aquí, vostè i jo, de cantó a cantó, però si al mig hi tinguéssim una taula, ja marquem una barrera. Llavors, el que fem és ensenyar des d'elements que són bàsicament estructurals, com per exemple seria la distància que posa la taula, amb altres elements, com per exemple seria, si jo li començo a parlar i li dic vostè té una pancreatitis amb una afectació de l'albúmin, que no m'està entenent? No, és que no entendria res. Correcte. També els donem la importància que el llenguatge sigui adequat a la persona. Perquè ho puguis entendre. Perquè ho puguis entendre, perquè ho puguis assimilar, i de vegades els professionals no ens en donen compte, perquè és el llenguatge que utilitzem al dia a dia. Llavors, la persona se'n va de la consulta i no entén res. I de vegades té por de preguntar al metge o a la infermera. Li ha passat mai de tindre por a preguntar? O no? Vostè no? No, jo quan una cosa no m'agrada o la veig imperfecta, salto i ho dic. I ho diu. Doncs això està molt bé, però hi ha persones que se'n van a la consulta, els hi donen una notícia, una mala notícia, ja es queden bloquejades, no pregunten i això els genera molta ansietat. Doncs això són els elements que nosaltres també treballem. Que una persona se'n vagi de la consulta sense dubtes. Bueno, de la manera que ara ho has dit, alguna cosa. I a vegades sí que també jo he anat amb la doctora, i perquè jo he tingut doctores i molt bones i molt carinyoses i maques, i sí que a vegades m'han fet dubtar en coses que dic, doncs potser sí que és veritat que tinc això. No sé, no m'ho sabria explicar, això. Sí, de vegades plaça, i si té un dubte, és obligació també del professional de dir Helena, vostè m'ha entès? Ah, sí, això expliqui'm vostè quina malaltia o quina situació. Perquè algunes coses no les saps contestar perquè no les has entès. Correcte. És funció també del professional que quan donem aquesta notícia fem aquest feedback. M'ha entès vostè? Em sabria tornar a explicar aquesta informació? El que acaba de dir, sí. Una manera molt fàcil és dir... Més senzilla. Correcte. I si vostè ho hagués d'explicar ara a una altra persona, com li explicaria? No ho sé, perquè no sé com li explicaria. Correcte. Llavors és molt important que el professional faci aquest feedback amb la persona, perquè quan marxi d'allà, ni que sigui explicant-ho amb un llenguatge molt senzill, sigui capaç d'entendre el que realment li passa. Judit, i amb tot aquest material que esteu enregistrant i que esteu treballant en aquests ja gairebé 2 anys de la càtedra Comon, on anirà? Es quedarà a Lleida? Estarà al servei de diferents professionals? Doncs la càtedra té un abast nacional i la nostra idea és, a través de l'Associació Espanyola contra el Càncer,
que hi hagi disposició d'aquest material perquè es puguin formar els professionals, als estudiants i després també als voluntaris, perquè l'associació, els voluntaris són molt importants i els voluntaris també s'enfronten amb situacions que no saben moltes vegades com gestionar. Llavors també ajudem amb aquests voluntaris que davant de situacions que poden ser complexes, com han de respondre o quins serien els recursos que una persona té davant d'aquesta situació. Amb Sàvies estem descobrint moltes coses de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida, de l'IRB, entre d'altres coses perquè no tot passa per provetes i per laboratoris. Correcte, la nostra és una recerca molt social, amb un impacte cap a la societat molt important. I això és molt important que també es doni a conèixer, perquè de vegades les persones pensem que la ciència és solament la ciència del laboratori, que també és bàsica i és molt important, però que també es pot fer recerca directament en un entorn més social i més vinculat a les persones. En persones. O més vinculat, en el nostre cas, cap a la universitat i cap a la formació. Clar, realment, formar és clau. És clau. Formar és una part molt important, perquè realment té moltíssima força. I avui volíem parlar d'aquesta força dintre d'aquesta investigació més social des de la càtedra Comón dintre de l'IRB Lleida amb la doctora Judit Roca i amb la Elena Olmos Grau, de 93 anys, que ens ha cedit el seu temps per acompanyar-nos. Oh, i tant. Què li ha semblat aquesta conversa? Ai, molt maca. Mira, m'he trobat bé jo aquí, sí. I moltes coses de les que heu dit, si jo ara fos jove, no faria les coses que he fet, perquè potser hagués estudiat més, perquè jo abans, esclar, en aquell temps, la gent no anaven tant com la joventut tenien la sort de poder anar a la universitat i estudiar i fer això, que no saben la sort que tenen i quan ho tenen que no l'aprofiten. Això és el que em sap greu. Quan veig algun xicotet jove que fa alguna cosa, dic, al col·legi, aprendre, no ho siguis d'aquesta manera. Perquè si jo ara fos jove, jo hagués estudiat. Molt bé. M'hagués agradat estudiar. Però llavors en aquell temps, allà a casa tots eren pobres, a 14 anys vaig entrar a treballar, ja guanyava 14 anys, ja guanyava el meu jornalet, ja l'entregàvem al papa i a la mama. Sí, no. Era una altra època, era una altra vida. Diferent. Era un altre món. Sí, érem jo i el meu germà, i escolta'm, i tot a casa. A casa arribava els dies de fer, quan ja cobràvem el mes, el papa, el de la mama que treballàvem tots, i feia parts el papa. Això és per pagar el lloguer, això és per pagar la llum, això per això és per menjar, i això és per vosaltres. Teniu una mica per anar al cine amb algun amic o alguna amiga, o anar a prendre alguna coseta, i el meu pare feia les reparticions per tots. I això era per tot el mes. I no hi havia cap baralla ni cap discussió i tothom se conformava. Sap, Elena, que en el parlar que hem tingut d'alguna manera, de manera intuïtiva, ha donat les bases de lo que seria una bona comunicació? És a dir, sabem moltes més coses de les que realment ens pensem, perquè al final comunicar hauria de ser un acte molt natural, que evidentment el podem millorar a través d'aquest aprenentatge, però que és un acte molt natural. I d'alguna manera, si li haguéssim deixat a l'Helena explicar totes les experiències, ens ho hagués explicat moltíssimes. El que passa que algunes tampoc no me'n recordo, a lo que nosaltres fem. Exacte, que al final és intentar arribar a una comunicació més humanitzada. Correcte. Gràcies, Judit, ha estat un plaer. Elena, moltíssimes gràcies. Jo també, gràcies a vosaltres. Amb aquest jardí preciós. El darrer episodi també de Sàvies. I m'ho he passat molt bé. I nosaltres encantades. Sense gens de fred, aquí amb aquest solet, en el jardí, al lloc que m'hi trobo bé. Clar, i ara a casa teva, perquè ara estem a casa teva. Ara és a casa meva, sí senyor, ara és a casa meva. Ara, quan després de dinar, vindrà la meva filla, em vindrà a buscar, amb la meva gosseta, bueno, la d'ella. I a prendre un cafetonet. Elena, la puc abraçar? I tant! Vinga, per què? I tant!
És que m'ha fet gaudir moltíssim, moltíssim. Doncs amb aquesta imatge posem el punt final de Sàvies en el penúltim dels episodis que estem fent amb l'IRB Lleida. Gràcies.